estamos a hablar de un idea, un par de patillas de dulce que no la agafaba, que no la agafaba. Intenten amb 6, però no, eh? La gent està molt estiu. Perquè són del Madrid, Madrid, Madrid. Oh, la, la. Cuidao, eh? Marcel, ah. Passos, passos, no vale. Va, ràpid! De banda. Tocao. Sí, Marcelo, sí. Ui, showtime. Pasos, pasos. Campo.
va, va. Va, ràpid, sortim! Banda. Olé.